Hola, bon dia, amigues i amics del Centre Europeu. Aquí em veieu, en el pati de casa, i he volgut buscar aquest entorn una mica natural per parlar-vos aquesta vegada dels vitralls modernistes. També aquest tema l'he hagut escollir pensant en aquestes cases d'aquests burgesos de finals del segle XIX, principis del segle XX, que precisament buscaven aquest entorn natural per col·locar-los en les finestres de casa seva a través d'aquests magnífics vitralls. Faré el vídeo en dues parts. La primera part us explicaré una miqueta la història del vitrall i els exemples que he cregut més interessants que tenim per Catalunya. I en la segona part del vídeo us faré una miqueta la tècnica del vitrall i us parlaré també dels vitralls més destacats que tenim a la ciutat de Barcelona. Per tant, com us dic, ara parlem una miqueta de la història del vitrall. Bàsicament ens hem de centrar en el que seria l'època del medieval, l'època del gòtic. Allà és quan neix sobretot i es desenvolupa sobretot aquesta tècnica per col·locar aquests vidres de colors a les finestres de les catedrals. De fet, l'estil gòtic permet fer finestres més grans i per poder tapar aquestes finestres es farà aquesta tècnica de petits trossos de vidres de colors en les obertures de les catedrals. Més o menys neix això cap allà al segle XII a França, a la zona de l'Île-de-France, i es anirà desenvolupant i millorant la tècnica del vitrall amb els segles posteriors, al segle XIII, al segle XIV. Per exemple, al segle XIV s'introdueix el color groc i es millora el color groc i canviarà bastant les tonalitats dels vitralls. Després acaba aquesta època del gòtic, arriba el Renaixement, arriba el barroc, i en aquests moments el vitrall diríem que no s'utilitza tant, i per tant aquesta tècnica a mica en mica es va oblidant, van desapareixent aquells magnífics tallers que hi havia en època medieval. I quan es recupera això? Doncs es recupera a l'època del modernisme. Precisament aquest finals del segle XIX, segle XX, torna el gust cap a l'època medieval i, per tant, també neix aquesta nova classe social que és la burgesia, que volen decorar les seves llars amb tot d'elements artístics. I el vitrall reapareixerà una altra vegada. A Europa apareixen tallers a França, a Anglaterra, aquí a Catalunya també. Anglaterra serien dels pioners en el que seria aquesta recerca d'aquest vitrall, que havia quedat una mica oblidat. En els tallers, per exemple, del William Morris, de fet, faran aquests revivals de l'època medieval, fins i tot aniran a Chartres, a França, a agafar trossets de vidre per estudiar com s'havien de fer i com s'havia de tornar a recuperar aquesta tècnica, millorar, buscar noves tecnologies que ajudin a la millora també del vitrall, a trobar nous colors. I, com us dic, aquí a Catalunya també estaran en contacte amb aquests tallers de fora, importaran també les tècniques que ells han descobert i es faran aquí tallers d'aquests artesans de força renom, que trobarem forces tallers treballant bastant, ja que tindran molta feina gràcies a aquests burgesos que demandaven el que serien el vitrall i els arquitectes que també en la decoració de les llars opten per aquesta tècnica artística en la seva decoració. Trobem aquí a Catalunya, per exemple, amb noms tan importants com l'Antoni Rigal, que després Antoni Rigal s'ajuntarà amb l'arquitecte Jeroni Granell i faran la Rigal, Granell i Cia. Aquests són els principals dels més coneguts vitralls que tenim a la ciutat. Però tenim altres vitrallers importants com el Ramon Eudald Amigó, Montmeijan o Bordalba, l'Antoni Bordalba, també serien altres, però com us dic n'hi havia bastants. Aquests tallers tindran sobretot el que serien una feina molt artesanal, semblant a l'època medieval, l'únic que en l'època aquesta del modernisme tenen un ajut, que seria la indústria. En aquest cas la indústria els ajudarà a l'elaboració dels vidres, molts més colors, moltes més textures, i també seran uns tallers que es podran anunciar en les revistes de l'època i que també aniran, per exemple, el que serien a les fires i el que serien les exposicions de belles arts també per ser coneguts, per ser contractats per aquests arquitectes. Per tant, això seria una miqueta la introducció històrica del vitrall i anem a veure alguns exemples que tenim el que seria per Catalunya. Deixem per al proper vídeo Barcelona. I ens hem de centrar, vull centrar-me sobretot en un museu que trobem a Cerdanyola del Vallès. És el Museu d'Art de Cerdanyola. Aquest museu es troba ubicat en el que seria un antic teatre casino que va fer Gaietà Buïgas, el que seria l'arquitecte del monument a Colom. Però aquest edifici, el 1905, un industrial, l'Evarist López, el va adquirir i el va transformar en la seva residència d'estiueig.
Sí, Cerdanyola era un lloc d'estiueig, i de gent, d'intel·lectuals i d'artistes. I va agafar el nebot d'en Gaietà Buïgas, l'Eduard Maria Balcells, perquè fes la reforma de l'edifici. L'Eduard Maria Balcells és un arquitecte força important, té obra a Cardedeu, a Sant Cugat, a Sabadell, i a Barcelona té la casa Tosquella, allà a Sant Gervasi, prop de la Ronda. Eduard Balcells el que va fer va ser posar molts vitralls a les obertures, i és el que podem contemplar avui en dia en aquest museu. És una cosa excepcional, el que podem conservar. Va estar a punt de desaparèixer, ja que aquest edifici es va transformar en laboratori farmacèutic, molts vitralls van anar al Maresme, van marxar, i els més importants van estar allà fins als anys 80, que després van anar a una exposició a la Fundació Miró, i després van també desaparèixer. Havia d'anar a terra l'edifici, però l'Ajuntament, gràcies al que seria el poble de Cerdanyola, van restaurar l'edifici i van poder aconseguir el 2009 recuperar aquests vitralls i tornar-los als llocs in situ. Els més importants a la casa i del museu són els que s'anomenen les Dames de Cerdanyola. És avui en dia l'emblema de la ciutat i es consideren els millors vitralls modernistes a Catalunya. Si podeu veure en la imatge, es veu el saló, que avui és una sala del museu, on hi ha 3 plafons de més de 2 metres del que seria l'alçada, i són un plafó en un costat i 2 plafons en l'altre, per decorar aquesta sala. Podem veure, com us dic, els motius, són les dames, aquestes noies que caminen per aquest entorn natural. I aquí és un punt important també a tenir en compte. Com us deia, a l'època medieval, el vitrall era per decorar les catedrals, per tant els motius eren religiosos. Aquí, en canvi, trobem que el mecenes és el burgès i vol a casa els temes que estaven de moda i que agradaven, que era això, que era la naturalesa, ambients al·legòrics, aquestes nimfes, aquestes dames. En un dels vitralls podeu veure el que serien les dames en el gronxador. A l'altre podeu veure les dames en un llac, amb una barca, donant flors als cignes. I en el tercer plafó podem veure les dames que estan recollint tulipes. Els 3 són una obra magnífica, estan atribuïts a un artista alsacià que es deia Ludwig Dietrich i que destaca sobretot perquè tenia una gran tècnica en el que seria el dibuix del que seria els rostres, el que es diuen les grisalles, aquesta forma de dibuixar els ulls, de dibuixar els detalls. També fixeu-vos amb els vestits i el que serien les arracades de les dames, que tenen un regust medieval i realment un detall fantàstic. I a més, en un vitrall és molt important que estiguin molt ben posats els colors, i en aquest cas està fantàsticament dissenyat. Són 3 plafons magnífics, que ja veieu pels detalls, que són una de les millors obres, que abans, i a més ara en el museu van ser restaurades pel taller de Bonet, i van aconseguir tornar-los a assegurar-se, ja que el plom amb el temps es va doblegant una miqueta, es va bombant i van aconseguir posar-lo recte, van aconseguir també recuperar els colors originals. En el museu, a més, tenim altres vitralls, com us dic, totes les portes i finestres tenien en vitralls i a la porta d'entrada, com veieu, hi ha unes flors fantàstiques, la flor de la fúcsia, o les arcades de la reina, i el que més destaca, perquè és molt divertit també, és un vitrall, de fet són 2, que estaven segurament a la cuina, i com podeu veure, en un d'ells trobem un gat, un ratolí, un lloro i una llagosta amb un trípode. I en el segon plafó el trípode cau damunt del gat i crea una imatge molt divertida. Per tant, ja veieu que tenim una cita per fer, quan puguem, ben aviat, anar a veure al Museu de Cerdanyola aquests vitralls. A Catalunya tindríem una gran mostra de llocs, de vitralls, destaquem uns quants. Per exemple, a Sabadell també trobaríem un exemple fantàstic a l'antiga seu de la Caixa de Sabadell, feta per Jeroni Martorell, i podeu veure aquest interior, aquests vitralls on destaquen uns plafons també, on apareix una al·legoria a la indústria, per exemple, o l'escut de Sabadell. A Terrassa també n'hi ha moltíssims exemples. N'hi ha un que costa molt de visitar, es visita quan fan la Fira Modernista, que seria l'Institut Industrial antic que està al Raval de Montserrat, i que dintre hi ha uns vitralls que estan dissenyats per Alexandre de Riquer, on apareix el que seria també unes imatges industrials. Aquí veieu la xemeneia i veieu aquest vitrall tan magnífic. Però a Terrassa, sobretot, a part d'altres cases, trobaríem la Casa Alegre de Sagrera, on aquesta casa també magnífica trobem a dintre una sala amb 3 vitralls d'inspiració medieval, però destaca, com veieu, aquesta galeria preciosa que dona al pati,
on hi ha uns vitralls del que seria Montmejean, on apareixen sobretot molts d'aquests dibuixos, en el que serien de les garlandes amb fruites. Podríem anar també a Sant Sadurní d'Anoia, a la Casa Calixtus, on hi ha una galeria també preciosa, o podríem anar a mil i unes ciutats aquestes que tenim a la Garriga, a l'illa Raspall, o a Reus, la Casa Navàs de Domènec i Montaner. Però em volia centrar en aquests exemples perquè a veure si aviat podem anar-los a visitar. Acaba aquí la primera part del vídeo i de seguida us farem la segona part on explicaré la tècnica del vitrall i els vitralls més interessants que trobem a Barcelona. Fins ben aviat!